Bon dia, benvinguts i benvingudes al nostre programa Cuinetes! Al programa d'avui us proposem de fer dues postres, brownies i magdalenes. Primer de tot començarem amb les magdalenes. Ara us sortirà una llista d'ingredients. Primer de tot, tamitzem la farina. Ara, trenquem els ous sense que caigui cap part de la... Sense que caigui cap part de la closca. Quan ja tenim trencats els ous, els afegim a la massa. Quan ja tenim l'oli dintre, aboquem la resta d'ingredients i ara no importa l'ordre. Fiquem la ratlladura de la llimona. ¿Cómo se dice rebañem? Seguim, ara afegim la farina i si voleu us podeu ajudar amb una cullera, però jo no ho estic fent amb el dit perquè si teniu les mans netes podeu utilitzar el dit. Ara només ens falta ficar una miqueta de sal, ja està, perquè si no ens quedarà massa salat i no volem això. I així és com queda. I durant 30 segons estarà barrejant-se a la potència 3. Llavors ara va directament a la nevera durant 2 hores perquè la massa pugi. Hem tingut la massa a la nevera durant tota la nit i llavors ara podeu mesurar com vulgueu, agafeu una cullera i hem tingut un petit problema que se'ns han acabat els encenalls de xocolata blanca i de xocolata negra, però aquestes 4 n'hem posat de xocolata amb llet. Quina bona pinta! No, vosaltres no podeu, però oloren molt bé! Quan ja les hem desmutllat, les posem a una safata. Ara, mentre la massa de les magdalenes està a la nevera, començarem amb els brownies. Ara us apareixerà una llista d'ingredients. 4 ous, 16 cullerades de llet, 16 cullerades de sucre, 4 cullerades de llevat, 8 cullerades de cacau en pols, 16 cullerades de farina i, per últim, per decorar quan ja estigui tot fet, 2 rajoles de xocolata blanca, encenalls de colors i de casitos, però això és opcional. Comencem! Primer de tot, aboquem la farina a un recipient com aquest. A continuació, el llevat. Ara aboquem els ous. Tot seguint, aboquem el sucre.
la llet, i ja per acabar, el cacau. Aquí tenim la massa i ara la començarem a remenar. Doncs ja ho tenim. La massa queda homogènia i tot ben lligat. Ara hem d'abocar la massa a un motlle que es pugui posar al forn. I ara ho fiquem al forn durant 20-30 minuts a 180 graus. I així és com ha quedat el brownie. Ara és moment de decorar-ho. Doncs ara, per decorar-ho, fondrem xocolata blanca per posar-hi per sobre del brownie. Ja. Ja. Doncs ara és el moment de posar-ho a veure com quedarà. Així és com ens ha quedat, però ara li posarem la casitos i encenalls de colorins. Viruta! Catalans! Catalanes! Doncs així ens ha quedat un brownie ben bonic.